La de Cans el que intentem és tenir l'ull posat cap a on van les tendències, perquè no volem quedar-nos endarrerits en res, volem ser dels primers en intentar tenir tots els recursos que existeixen i també volem que tota la gent de Viladecans, no només els profes i mestres, sinó les famílies, també sàpiguin quina és aquesta tendència. El mobiliari de l'aula del futur està pensat perquè els alumnes tinguin un espai suficient per fer treball cooperatiu, perquè es puguin moure, perquè no sigui l'aula tradicional, sinó que a mesura que desenvolupen la classe i en funció de les activitats que el professor vulgui dur a terme, ells es poden moure, compartir, cooperar amb els altres companys. Evidentment, això passa amb els mobles i això passa també amb el contingut educatiu, que és altra cosa que venim aquí a veure avui, no? Com la tecnologia ens ajuda a tenir aquesta atenció a la diversitat que tothom en parla tant i que és tan necessària. IMALE process and development process has been very encouraging and motivating, also sometimes challenging, because we need to really develop a second generation personal learning environment. And I think we have succeeded, and we have been able to develop a very nice product that will improve learning of a lot of students and help life teachers as well. La veritat que aquest projecte ens ha permès desenvolupar a un ritme que no haguéssim pogut si no hagués estat gràcies a l'ajuda d'aquest projecte. Llavors hem pogut introduir innovació en els nostres productes, en la nostra plataforma, en els nostres serveis de cara als nostres propis usuaris. Compartir amb uns altres països, amb usuaris reals, amb usuaris finals, professors, alumnes, com funciona la plataforma i enriquir-la amb el seu feedback és molt positiu, es valora moltíssim. Ha estat tan enriquidor el procés que al final el que ha passat al final, que és aquesta eina digital, sembla com una anècdota, perquè el procés jo crec que és el que ha donat més la importància al projecte.